Les 19 hectàrees de la Font Coberta estaran enllestides el proper març de l'any vinent. En l'actualitat ja es poden entreveure el que seran els carrers i les voreres del nou barri de Vinyols i els Arcs. La urbanització de la zona, que limita amb el terme de Cambrils, transformarà tot l'espai en un barri de vivendes i serveis. Els treballs han deixat també al descobert el fonament d'edificacions del que havia estat l'antic poblat dels Arcs. La zona de la Font Coberta, urbanització del terme municipal de Vinyols i els Arcs i que delimita amb Cambrils, comença a prendre forma. La seva urbanització va començar fa uns mesos i ha d'estar enllestida el mes de març de 2010. Actualment ja comencen a dibuixar-se els primers carrers i voreres. En mig any podrien estar ja totes les voreres, la llum, els serveis d'escombraries i la jardineria. Seguidament, l'Ajuntament ja podria donar els permisos de llicències d'obres per començar a edificar. La zona de la Font Coberta, que s'està urbanitzant, té 19 hectàrees i un pressupost total d'11 milions d'euros i limita amb Cambrils per darrere de l'Ajuntament, la via del tren i la urbanització del Molí de la Torre. Una zona que en un futur hi tindrà vivendes i serveis del municipi veí i que significarà una major comunicació entre Vinyols i Cambrils. Bueno, doncs aquesta urbanització afectarà doncs, amb les mateixes condicions que està afectant tot el reste, perquè som veïns, i amb tot el que toqui a l'Ajuntament, o sigui a Cambrils, al poble, tant per la part de l'Ajuntament com per la part del Molí de la Torre, doncs, bueno, hi ha una zona que estava sense urbanitzar que estarà urbanitzada. Vull dir, hi haurà més proximitat a tota la zona de Vinyols, més edificacions i més això. D'altra banda, les obres d'urbanització de la Font Coberta han deixat al descobert diversos fonaments d'alguna edificació i tres enterraments que podrien pertànyer a l'antic nucli dels Arcs, un petit poblat que s'ubicava en aquesta zona propera al mar. Abans d'iniciar-se els treballs, l'Ajuntament de Vinyols ja tenia en compte que en aquesta zona podrien trobar restes arqueològiques. Hi ha una empresa subcontractada per part de l'adjudicatària de l'obra i les obres estan dirigides pel Departament de Cultura de la Generalitat. Hi ha una persona que és la que dirigeix les obres. Per tant, en aquest moment l'únic que sabem és això. Les conclusions se faran doncs, quan s'hagin acabat les obres. En aquest moment no podem dir absolutament res més. Un grup d'arqueòlegs està treballant en aquestes restes, fent un estudi i catalogant totes les peces que troben. Els grups de l'oposició a l'Ajuntament de Cambrils han mostrat el seu malestar i descontentament amb la direcció de l'empresa Sagessa, en la manera de fer amb el tancament i trasllat del servei d'assistència sanitària de la Casa del Mar, al nou hospital de proximitat. CiU, PP i l'APLIC creuen que no es va donar la informació suficient als usuaris del servei, ni en temps ni en formes, els quals, segons el comunicat, van patir moltes incomoditats. Els grups municipals, a més, agraeixen a l'Institut Social de la Marina que hagi cedit durant molts anys les seves dependències perquè a Cambrils es pogués ampliar l'assistència mèdica i arribés a tota la seva població. Ahir ja els explicaven en aquest informatiu les denúncies que el sector del taxi cambrilenc havia fet a la policia per les pràctiques dels anomenats taxis pirates. Doncs bé, avui hem conegut que el Departament de Política Territorial i Obres Públiques està intensificant les tasques d'inspecció, vigilància i control, especialment durant els mesos d'estiu al Camp de Tarragona, per evitar la proliferació de vehicles particulars que presten serveis de taxi sense llicència entre l'aeroport de Reus i alguns establiments hotelers de la Costa Daurada. L'objectiu és detectar aquestes pràctiques i identificar els possibles infractors per a procedir a l'obertura del corresponent expedient sancionador. D'aquesta manera, es treballa per evitar pràctiques il·legals que no garanteixen la seguretat dels viatgers i poden perjudicar el sector de professionals del taxi que presten els serveis complint les noves establertes. I avui el regidor de Joventut Jordi Savall, el tatuador cambrilenc i membre de l'organització Juanma Matarrodona han presentat la primera convenció de tatuadors professionals que tindrà lloc al nostre municipi a partir de demà divendres i fins diumenge dia 9. Una convenció única a la província de Tarragona amb tatuadors de tota Espanya i Europa. L'escenari serà el pavelló municipal d'esports que es convertirà en un aparador del món del tatuatge per a tots els professionals i curiosos durant 3 dies. Més
Més de 40 professionals estaran al nostre municipi mostrant el que saben fer amb l'agulla i la tinta. El recinte obrirà portes a les 12 del migdia. El preu de l'entrada serà de 10 euros al dia i de 10 euros al dia i 12 si es compra l'abonament. Els menors de 12 anys tindran accés gratuït. Hi haurà un seminari de piercing gratuït per als professionals i un curs sobre tècniques d'esterilització del Departament de Sanitat. També hi haurà exhibicions de body painting i fusion art. Cada dia hi haurà també un concurs de tatuadors i actuacions musicals en directe. Aquesta convenció reuneix totes les mesures de sanitat i salut pública que ens marca la Generalitat. Hem de pensar que Catalunya és la comunitat autonòmica amb més mesures de salut pública en el que fa als tatuatges. Tot serà d'un sol ús, doncs les tintes estan homologades per l'Estat espanyol, o sigui, tots els requeriments que ens demanen en tema de salut pública, aquesta convenció doncs, la reuneix. I és que els tatuatges cada cop són més acceptats per la societat. Els usuaris perden els prejudicis i augmenta el nombre de persones que llueixen il·lustracions a la pell. La pràctica, com d'altres coses, té els seus pros i contres. El cert, però, és que el sector ha experimentat un canvi important en els darrers anys. Cada cop hi ha més establiments que es dediquen al món del tatuatge i les tècniques s'han anat perfeccionant amb els anys. El tatuatge és tan antic com la mateixa humanitat. Moltes tribus ancestrals de Nova Zelanda o la Polinèsia i fins i tot homes del Neolític ja utilitzaven aquest mètode per decorar-se la pell o per demostrar la seva valentia i maduresa. En algunes regions, com el Japó, també s'utilitzava per castigar aquells que cometien algun sacrilegi greu. Igual que les modes, els tatuatges també van canviant i evolucionant amb el temps. Aquest estiu la tendència segueix de l'any passat. Tatuar-se estrelles, dibuixos amb motius polinesis i frases amb algun significat especial. D'altra banda, han de ser els clients mateixos els qui han d'escollir la zona, la composició i la mida del seu tatuatge, tot i que el tatuador pot aconsellar sobre aquestes qüestions. A més, pot prevenir dels riscos que comporten alguns tatuatges. També poden aparèixer al·lèrgies i repulsions degut a la tinta utilitzada, encara que no és gaire habitual i tenen fàcil solució. Tot i això, el major inconvenient del tatuatge és que es necessita cirurgia per esborrar-lo. Amb el temps, també ha evolucionat i s'ha perfeccionat les tècniques, la maquinària i els utensilis empleats per a fer tatuatges. En los últimos 10 años pues, ha mejorado mucho en el aspecto de sanidad, sobre todo. Ha mejorado también mucho en el aspecto de las máquinas, de las cintas, de las agujas. Ahora hay muchas fábricas especializadas y solo se dedican a fabricar material para tatuajes y para tatuadores, ¿vale? Cosa que hace pues, 10 años no existía. Habían fábricas en el extranjero, alguna empezaba en España y tal, y el material era de calidad, pero no tanta calidad. Todo evoluciona, como cualquier otra técnica y cualquier otro material, todo va evolucionando. Y siempre a mejor, claro. No hi ha un tatuatge igual que un altre i ens podem tatuar tot allò que puguem imaginar. Amb tot, cal que confiem en la persona que ens el fa, ja que un dels requisits indispensables per ser tatuador és ser un bon dibuixant i conèixer les arts gràfiques.